Riells i Viabrea és un municipi format per diversos disseminats i urbanitzacions que amb els anys han anat creixent. Actualment, el municipi de Riells i Viabrea és un dels municipis de la Selva amb més quantitat d'hectàrees de boscos dins del poble. Aquest fet provoca que tinguin més risc de patir incendis i inundacions, que a causa de l'emergència climàtica va en augment. Això ens provoca que nosaltres tinguem una realitat en quant a la possibilitat de foc i, per tant, vinculat a la sequera, que segurament s'ha de tenir molt més en compte. I d'aquí que nosaltres actuem d'una manera, diguem, constant i dedicant-hi un pressupost molt important. Nosaltres actuem en un doble sentit, un a l'exterior i un a l'interior. I tot és per al tema de prevenir possibles focs o, si més no, que el foc pugui entrar en el casc urbà. Llavors ens trobem també en l'altra banda, que és amb el tema de l'aigua. O sigui, nosaltres, com que és un municipi fet amb turons, tenim molts canals i molts rierols que ens travessen per dintre del casc urbà. Què passa? Doncs que també hem de ser molt curosos amb el tema dels aiguats, i com que darrerament, com plou, plou malament, és a dir, plou de cop, llavors això provoca possibles inundacions. En aquest sentit, diguem que tot aquest canvi climàtic que s'està patint a nivell global, en el nostre municipi segurament se'ns multiplica els efectes. I d'aquí ve que nosaltres també hàgim de multiplicar-hi els esforços. Nosaltres ens hem proposat més prevenir que curar. Què implica això? Implica això, una taxa de 18 euros per domicili anual, però crec que la contraprestació val molt la pena. I amb això el que nosaltres fem és una actuació anual. I els veïns ho tenen molt assimilat i fins i tot conscients d'aquesta realitat que t'explicava, en alguns casos han dit que és segurament la taxa que paguen més a gust. Des del consistori treballen per prevenir tota mena de riscos davant qualsevol fenomen meteorològic. Entre franges, rieres i zones verdes, el govern destina entre 170 i 200.000 euros anuals per netejar les zones. A més, han agafat com a compromís fer un pas més i en el pròxim any, amb els nous pressupostos, destinar entre 230 i 250.000 euros. Un fet que garantirà poder actuar amb més hectàrees de boscos i evitar encara més els riscos d'incendis o inundacions.